Bé, doncs anem a començar amb una sèrie de 4 vídeos que tractarem cada una de les fases d'aquest camí a la plenitud. I començarem per l'estiu, no perquè sigui la primera, més aviat semblaria que és la darrera, no?, després de les anteriors estacions, però ja que quan gravo aquest vídeo estem molt a prop del solstici d'estiu que ha passat, no?, que estem a l'estiu, doncs penso que també està bé que veiem una mica el punt d'arribada del trajecte, d'aquest camí de vida, perquè puguem transitar, no?, com quan anem a algun lloc, sabem on anem, marquem la fita, marquem l'objectiu, i després això també ens ajuda a anar transitant tot l'itinerari. No està de més recordar que la natura ens ho mostra, no? Nosaltres també com a éssers vius de la natura, com tants altres milions d'éssers i espècies, per donar el fruit primer cal haver estat fecundat per aquest misteri de la natura, no?, aquest misteri còsmic. Per ser fecundat passa per també una mort, que en el cas humà seria aquesta mort interior o mística, la mort de l'ego, aquesta fusió amb la consciència universal, que és la fecundadora, no?, i que és la que també ens obre a nosaltres en quant a la creació, no?, a la cocreació. I per poder entrar en l'hivern cal primer deixar anar, no?, tot el que associem també a la fase de la tardor. Llavors, sense oblidar això, anem a tractar aquesta part del deixar-se obrar. Que fixeu-vos que diem deixar-nos obrar també per una banda per treure càrrega feixuga, no?, de jo he de fer, jo m'he de realitzar, jo he de fer el meu propòsit vital, i al mateix temps també com un punt d'humilitat. Nosaltres som instruments, com qualsevol arbre, que es deixa fer, no?, per la natura, i el fruit emergeix. Els nostres avantpassats això ho sabien molt bé, no? La descoberta dels dons i la realització dels dons, o d'aquest propòsit, ja ho diu la paraula, do, és donat, no té mèrit. Això per tranquil·litzar-se una mica l'ego, no? En tot cas, l'únic mèrit que tenim és si el subjecte, un cop s'ha alliberat, diu sí, jo em deixo fondre, que aquí hi ha una certa mort també del jo, no? I em deixo fecundar, em deixo inspirar i em deixo obrar. Però és l'únic mèrit que hi ha, el dir sí o no, i anar-ho mantenint això una miqueta revisat i actualitzat cada dia, perquè això una miqueta és cada dia, no? També voldria recordar que aquests cicles són propis de tot allò que és viu, que és orgànic i que és cíclica en aquest món, no? Tant des de cada respiració, cada batec del cor, que té una freqüència molt més estreta, molt més sovint, però el dia també segueix aquest cicle, no?, d'un naixement, que és l'albada, un matí, el migdia, la tarda i la nit, no?, que torna a ser, seria també equivalent a aquestes 4 estacions. O la vida d'un insecte, doncs mira, n'hi ha que són molt curtes, no? Però també, per exemple, processos humans, com els desitjos, els sentiments, també tenen aquests cicles, no?, i aquesta evolució. I així podríem anar fent, evidentment, també les estacions de l'any, és a dir, l'any també té aquest cicle i van encadenant un darrere l'altre, però també, per exemple, els projectes humans, no?, els negocis, les empreses, també tenim les relacions, no?, les relacions interpersonals, també fan totes aquestes fases i també allò que anomenem crisis, no?, que a vegades són renaixements, o finals d'una etapa. També els cicles de vida personals, ja no només la vida de l'ésser humà, que també té aquest naixement, infantesa, joventut, maduresa, vellesa i mort,
sinó també els cicles que hi ha entremig de la vida, que a vegades passem diversos cicles d'aquests. I més enllà de nosaltres, doncs, les nacions també tenen aquests cicles. I les galàxies, no? I el cosmos. Per tant, sí que ho resumim una mica o ho associem a les estacions de l'any perquè són potser les que tenim més presents, però tinguem clar que això no sempre, segons de què parlem, no es corresponen temporalment amb aquestes estacions. D'acord? I voldria començar doncs, aquest recull de pinzellades i d'eines i de pràctiques, no? Associades en aquest cas a la fase de l'acció compromesa en el món, l'estiu, el fruit, amb una cita molt coneguda, que és de l'alquimista, no? de Paulo Coelho, que diu: quan desitgem realment una cosa, l'univers sencer conspira perquè es pugui realitzar el somni. Només cal aprendre a escoltar el batec del cor i a desxifrar el llenguatge dels senyals, que està més enllà de les paraules i que ens mostra allò que els ulls no poden veure. És una cita que jo penso que està bé tenir-la present sempre, perquè si no hi ha aquest diàleg amb la vida, amb l'univers, amb el misteri, tot aquest cicle es pot quedar estancat. Ens podem quedar com aïllats i marcits. És més en aquesta era tan individualista que venim i tan desconnectada. Llavors, l'estiu l'associem a la realització, entenent-la com la realització personal i col·lectiva. Veurem també les dimensions més enllà de l'individual, perquè segurament quan parlem d'aquestes coses i del fruit i del propòsit, tendim a pensar que això és una cosa de l'individu, no? De cadascú com a individu, i segur que tots ens passa perquè estem en una era ferotgement individual. Però cal recordar que les nacions i les comunitats també tenen aquest cicle. La humanitat com a espècie i junt amb totes les espècies i amb tot el cosmos també passem per aquests cicles, no? Com veiem en aquell gràfic. Per tant, quan parlem de realització, de fruit, estaria bé que ja automàticament anéssim pensant en aquests diferents nivells de l'ésser que som, també, no? Per això avui provaré també de parlar tant del nivell individual com del comunitari nacional, què vol dir això de la realització, del fruit, en aquests àmbits més col·lectius i en l'universal. Llavors, això és la realització, el fruit vital, el màxim desplegament de les nostres vides, és quan l'arbre dona la màxima producció, el màxim fruit. També això, no? De les vides de les nacions, de les espècies, i és quan estem en el clímax del fruitar. Aquesta seria la fase pròpiament d'estiu, de deixar-se obrar. Es correspondria també amb la maduresa de la vida, la maduresa de les comunitats, la maduresa de les relacions. És aquest punt mig àlgid. És la plenitud entesa com culminar el propòsit vital o missió espiritual en el món. És l'esclat de la trobada fecunda, de la transcendència, allò que els avantpassats en deien l'altre món, en aquest món, no? En el fenomen, en el món aparent. És aquesta trobada de l'esperit amb la matèria i per tant llavors és quan és transformadora. No? Si només estem en el fenomen, és un fer purament material, temporal. Si només estem en la mística, doncs estem com connectats amb el tot, amb aquesta no dualitat, i quan es troben aquestes dues dimensions és quan passen coses, no? És quan es produeix el miracle, no? Del fruit de la transformació. I aquesta transformació és el que en diem la plenitud. Aquí entenem això per plenitud. Per tant, estem parlant d'aquesta, és acció, no? És compromís, és entrega plena, però alhora també és aquesta confiança en deixar fluir el misteri en nosaltres. I si hi ha aquest ancoratge
en la transcendència que també som, si hi ha moments més difícils, si hi ha més esgaranxades, si hi ha més conflictes perquè estem potser qüestionant coses de com van les coses, ja no és tan important perquè al darrere d'això, sostenint tot això, hi ha aquesta plenitud, no? Hi ha aquest foc. És l'alquímia de la transformació, el miracle del 8. En el cicle de l'any es correspon amb el solstici d'estiu, que és el màxim sol, i aquí també és molt interessant associar-lo amb aquest foc, no? Aquest foc que ens recorden les fogueres de Sant Joan, que per alguna cosa també hi són, perquè diràs, home, per què es fa fogueres en ple estiu? No té sentit, no? Doncs sí que el té, perquè l'inconscient és molt savi, són vestigis de quan segurament estàvem més connectats amb tots aquests cicles. I aquest Sant Joan jo estava donant-li voltes a això, no? Dius, sí que l'aprofitem molta gent, no tothom, però molta gent per cremar coses que ens sobren, si bé això és més propi de la tardor, del deixar anar. Llavors jo pensava, per què aquest foc, no? Llavors em venien també aquelles paraules de Xirinacs, que parlava que la plenitud, aquest terme grec que és haton, no? Que aquí ve totes les paraules que són escatologia, etc., és aquest moment de l'hora de la veritat. Ell deia que el foc que purifica l'or, si ets or, i crema la palla, si ets palla. D'aquí la importància d'estar ben alineats amb tot això, perquè escatons n'hi ha, de focs aquests de l'hora de la veritat, o segons quines cultures també en diuen apocalipsi, no? El judici. Final, però que no és final de quan ens morim, és final perquè està en el fons de cada instant, i això és cíclic, no vol dir que sigui cada moment, però sí que és cíclic. Llavors, si no estem alineats, això ens tomba. D'aquí que recuperar les praxis, els hàbits higiènics, no? Psíquics, no? Mentals, però també anímics, espirituals, d'anar revisant tot això, malgrat l'accés d'informació, d'estímuls fenomènics, no? Que avui en dia tenim i que ens allunyen d'això i que ens fa inclús mandra, a vegades deixar-los per anar cap a aquest altre terreny, no? Doncs sigui tan important. Doncs és aquest màxim sol, aquest foc que purifica l'or, que seria l'entrega conscient al servei del bé comú, alineada amb l'univers, aquesta entrega és alineada, i aquest foc també que crema aquesta palla, no? Aquells que no s'han donat, que s'han quedat en el pla de l'egoisme, del materialisme, etc. D'aquí doncs que el ritual de les fogueres no sigui només cremar-hi tot allò sobrer, les branques mortes, els fruits corcats, els paràsits, les limitacions, els finals d'etapa, els aferraments, les pors, tot això sempre va bé anar-ho revisant, també s'hi crema, però sobretot és un foc de sublimació d'aquest or que tots som, o d'entregar-hi també els anhels d'aquests diferents plans, individual, però sobretot les fogueres és un acte molt comunitari, és molt nacional. Per exemple, Sant Joan és la festa nacional dels Països Catalans, per alguna cosa. Jo crec que com a poble també aquí hi ha un missatge de que estem cridats també, no? a sublimar-nos com a nació per veure quin és el nostre fruit al món, però que prèviament ens cal haver tocat fons d'aquest univers, no? Aquest hivern, i prèviament ens hem hagut d'alliberar, perquè ara mateix no tenim la plenitud de facultats i de llibertat i de veu en el món ni d'autogestió social interna per poder també treballar i sublimar, no? Tots els dons que puguem tenir com a nació. Per tant, és com lliurar-se al foc des del propòsit vital vocacional, el compromís al món, perquè a tot allò que representi aquest foc, que seria aquest esperit, no? Sempre en moltes cultures el foc l'esperit està simbolitzat pel foc, entre altres coses. Sobretot en la nostra, no? De tradició d'arrel jueva cristiana, doncs sempre aquest foc que baixa del cel, doncs perquè aquest foc, perquè aquests anhels, aquests propòsits
siguin sublimats i transmutats en or. Bé, això una miqueta com a marc de tota la riquesa que té això de l'estiu, del fruit, de les fogueres. Per exemple, en aquell gràfic no ho hem vist, però el cicle menstrual també segueix, no? Les dones ho saben bé, ho sabeu bé, segueix també aquestes fases, i aquesta fase es correspondria amb l'ovulació. L'element, ja ho hem dit, no? És el foc, és la fase a nivell energètic, és l'energia de màxima expansió, és d'obertura, no? Així com la de l'hivern és de tancament i d'anar endins, aquesta és de la màxima obertura. En la persona es correspondria en l'esperit encarnat en la matèria, no? Allò que en diem la connexió de l'ànima amb l'esperit universal, amb el tot, amb la divinitat, o amb cadascú com li digui. D'aquí també brolla aquesta saviesa, que a vegades la podem confondre amb la intuïció, tot i que la intuïció potser és una cosa que ens ve més de la praxis, de la pràctica, de la connexió concreta, no? Amb la realitat, i la saviesa és aquesta síntesi. És el seguir també els senyals en el camí. És a dir, en el nostre conduir per la vida, si no anem veient els senyals de trànsit ens perdem molt de pressa. Llavors aquí també són fonamentals, com reactivar la saviesa de saber veure i interpretar què són senyals i què no, perquè segurament no tot ho són. I és en aquesta acció, en aquest dur a terme, en aquest fruitar, en aquest deixar-nos obrar, on ens realitzem. I és aquesta entrega la que ens pot donar de regal afegit, no com a finalitat, perquè això ja si no se podria ser com una cosa menys altruista, menys amorosa, no? És finalista, jo vull això perquè vull sentir la plenitud. No, és un regal afegit. La plenitud és una gràcia, per dir-ho així, de l'univers, que pot ser-hi o no. Però en qualsevol cas és important que no fem tot això, que també, però no només, no? per tindre una plenitud interior. I per una part aquesta cara, que és l'acció, el fruit, la collita, també, però també és aquesta hora de la veritat, és quan jugues fort la teva partida, no? Amb les cartes que la vida a cada individu i a cada poble de la Terra ens hagi donat. Potser en aparença externa a voltes és dolça i a voltes és dura. D'aquí també, per exemple, el mite de la creu. I per això molts en fugen, perquè dius, ui, quan t'has de mullar, si no hi ha aquesta consistència, aquesta connexió interior i aquesta opció, aquest lliure albir, no? Doncs a vegades fa mandra, no? I és més fàcil, aparentment, la comoditat del sofà. El que passa que ja hem vist que això porta a la depressió, porta a la buidor. Per tant, som lliures, sí, però fins a quin punt, no? Llavors, encara que a estones això pugui ser més aspre o més punxegut, no? La Rosa té la flaire aquesta meravellosa i també té les punxes, no? O els camins, a vegades són de pedretes que fan mal als peus i a vegades són doncs, d'herba, de fulles o d'argila. Per dins és aquesta plenitud que també en algunes cultures això es diu la salvació o el moksha, no? En l'hinduisme, que és quan ja t'has alliberat després del nirvana, d'aquesta il·luminació que és la no dualitat. Si a través de l'acció del dharma t'has compromès amb el teu propòsit vital per al bé comú major, això t'allibera, no? Seria el que cada cultura ho diu d'una manera, però fixeu-vos que sempre des dels orígens de la humanitat això ja ha sigut, no? I per alguna cosa serà. És veritat que estem molt a prop d'una era
ferotgement racionalista i cientifista que pot negar tota aquesta part. Però que hi és per qui tingui ulls per veure, o allò que diuen obra és per sentir-hi, o olfacte per ensumar-ho, doncs és tan evident com la matèria. I un últim punt general d'això seria parlar de que sí, aquesta acció segurament no, segur, perquè ve, no? Hem dit que l'acció ve d'aquesta fecundació i ve d'aquesta consciència plena universal, que en la transcendència el vessant pràctic, això ens ajuda al Globalium a veure-ho, no? És l'amor, el vessant pràctic de la transcendència. I el vessant més abstracte és la saviesa, no? Doncs, evidentment, aquesta acció és la realització de l'amor, perquè ja ho diuen, l'amor no és un sentiment abstracte, sinó que és pràctic i concret. Allò que diuen per les obres els coneixereu. Doncs aquest amor és important que sigui savi, perquè a vegades també allò que hi ha gent que diu no, per amor s'aguanta tot. Dius, home, potser la pràctica o l'experiència ens diu que no és així, no? Perquè si no pot ser un amor sec o destructiu, o tòxic. I aquí és molt important també connectar-ho amb aquest vessant objectiu, perquè fixeu-vos que aquí no és el terreny subjectiu, no? De l'alliberament, de les vivències, del psiquisme, que estaria per aquí, o de la mística, no? De la vivència personal transcendent, sigui individual o col·lectiva, sinó que estem en el vessant més objectiu, que aquí hi ha l'afinitat. En el Globalium, l'afinitat més mundana, més desplegada, l'objecte més mundà és l'afinitat. Per tant, és l'engranatge, també és la concordança, no? A l'hora de realitzar, i això a vegades no sempre es dona. Llavors, si no es dona això a la cocreació, doncs simplement no és possible, i cadascú ha de seguir el seu camí amb tot l'amor i veure que també hi hagi aquesta afinitat per poder crear. De vegades cal saber dir t'estimo, però feu el vostre camí, que jo o nosaltres farem el nostre. I això també els senyals ens en parlen, i quan una cosa és molt recurrent diuen que és un dels signes que és un senyal. D'acord? Això pot passar, aquest dir fem camins i ens trobarem en un pla comú més universal, però això pot passar en les relacions, pot passar entre persones, de parella, o familiars, o d'amistat, però pot passar també en relacions entre nacions. El nostre cas és evidentíssim, no? L'opressió que patim com a nació per part de la nació espanyola i francesa. És evident que no hi ha amor, que no ens respecten, que no suporten que aquí hi hagi una altra llengua i continuen, no? Volent l'exterminar. I de fet estem anant en un temps que hi ha un retrocés molt preocupant, i jo aprofito per fer una crida al compromís per la llengua, perquè quan va tan de pressa ja pot ser cosa d'una generació que ja arribi a un punt, si és que no hi és, d'irreversibilitat. Però quan dius, escolta'm, això no funciona, jo no puc desplegar el que som com a poble en plenitud, perquè tu m'estàs taponant o m'estàs impedint, doncs jo m'he d'alliberar, fer el meu camí, i potser ens trobarem en la dimensió més universal, no? Bé, doncs aquí la introducció, unes pinzellades a nivell individual, què pot voler dir aquesta fase, no? De plenitud, del deixar-se obrar. Doncs seria això, no? La realització, l'acció, el dur a terme, el propòsit vital, segons la vocació i opció de vida personal al servei del bé comú, al servei d'allà on visquem. I cadascú té els seus, o algú serà més a un nivell de servei a la comunitat propera, sigui a través d'oficis, de comerços, de qualsevol tipus de servei. Un altre serà doncs, en un pla més d'implicació social en el col·lectiu, d'altres serà en el pla més cultural, o artístic, o lingüístic, o nacional, o polític. No? És a dir, cadascú i totes les vocacions són imprescindibles, no? En una comunitat, i no n'hi ha cap que valgui més que una altra.
En aquí ens ajuda molt aquesta lectura també dels senyals, o el que en podem dir les sincronicitats, els senyals, que serien els senyals diurns. També el subconscient ens parla i a vegades són senyals o codis simbòlics com els senyals nocturns dels somnis i també els senyals del cos, no? Que són els conflictes interns que tenim amb nosaltres mateixos, amb la vida, amb les emocions o així, que quan no les sabem preveure o veure a temps, les somatitzem. No? I ara molts ja hem anat descobrint que les malalties no és una loteria només. Evidentment hi ha una predisposició genètica, però hi ha tots uns detonants que moltes vegades sí que són missatges o informacions de coses que podem revisar o corregir. També ens hi ajuda a anar transitant en aquest camí i no sortir-nos de la carretera. A mi m'agrada també la imatge aquesta del cotxe, no? Si tu estàs en una carretera, encara que sigui recta, tu no pots tenir el volant així. Has d'anar fent així perquè és que si no surts, no? Doncs aquesta revisió també hi ha diferents sabieses ancestrals, hi ha oracles, hi ha terapeutes en el sentit també que són visionaris, no? O canalitzadors, etc., que també ens ajuden de tant en tant a anar revisant, però sobretot connectar amb aquesta visió i saviesa interior que ja ens ve de la fase anterior, no? Que és la primavera, que és la visió, els objectius de vida, les opcions de vida, ara és com ja transitar-les. I en aquest terreny també hi ha una ètica. L'ètica també està en aquesta zona objectiva, és transcendent, però també ens fa revisar contínuament la nostra actuació. Aquí també trobem l'ecologia, tant del medi ambient com també aquesta ecologia doncs, amb el compromís amb les llengües i cultures, començant per la del lloc on siguem en cada moment de la vida, independentment de la nostra procedència. L'ètica en quant a la igualtat, no? Entre gèneres, entre estatus social, entre procedència, entre opcions de vida, etc. És a dir, en tot acte ha d'haver-hi una ètica de fons, perquè l'ètica és, com deia Gandhi, és quan consultem en el nostre interior a tot l'univers si allò convé o no convé fer-ho. I és la veu interior, que torna a ser aquesta saviesa, per dir-ho així, còsmica, no? Que està en l'aire, que ens xiu-xiueja, no? Si això convé o no convé. I com ens posicionem davant de situacions, davant de conflictes públics, etc. Llavors també tenim eines per revisar tot això, com hi ha tota una sèrie de sanes de ioga que es focalitzen cap a aquesta acció, com la del guerrer o com la creu, no? Que seria aquesta verticalitat de lo transcendent que s'estén en l'horitzontalitat del món fenomènic, l'espiral mateixa que hem vist, el servei desinteressat, també moltes tradicions el treballen perquè és una via també de realització, decretar coses nosaltres des d'aquesta presència del jo soc, no? En nosaltres, des d'aquí, no des de l'ego, és quan molta gent ho sap, tu decretes que allò si és bo, no? Que sigui d'una manera determinada i també ens ajuda a vegades a sortir d'estancaments o de coses que no acaben de concretar-se. Aquí també de vegades quan hi ha el conflicte apareix tot el món de l'acció no violenta, que no és el mateix que la comunicació no violenta, Això ja ho tractarem més en la fase del subjecte, de la tardor. De la tardor. Aquí estem parlant de l'acció no violenta, els 5 graons de la no violència, que ara per no allargar el vídeo no tenim temps de tractar-los, però hi ha un altre vídeo en el meu blog, una xerrada que també els repasso. I aquí també, encara que estem parlant del nivell individual, és important no oblidar mai, no desconnectar-nos de la consciència de que més enllà d'individus també som cèl·lules de nivells majors, és a dir, som una cèl·lula de la comunitat immediata de convivència o de família, també de veïnatge, de municipi o de comarca. Poden ser comunitats o no, Avui en dia ho són poc per aquest individualisme.
i perquè s'ha delegat tota aquesta acció comunitària a les institucions, no? En l'àmbit oficial, no? D'administracions i de política. Però aquí hi ha un repte a reconnectar perquè ja veiem que delegant-ho del tot, i això ho veurem ara en el següent punt, doncs les coses no van bé, més aviat van pel pedregar. I llavors també connectar amb les dosis corresponents, com més gran el nivell, menys intensitat ens implica com a individus, perquè ja implica a més comunitats i individus, però, per exemple, també revisar si com a individus estem atents i amatents a tot allò que calgui al nivell social, nacional, a nivell planetari i a nivell ecològic. D'acord? Això en quant al nivell individual. Unes pinzellades del nivell comunitari i nacional, no? Que seria aquesta fase de l'acció compromesa. Seria dur a terme la vocació de cada poble com a aportació a la resta de pobles i nacions del món. És a dir, al servei del bé comú mundial. I aquí, doncs, és dur a terme la pregunta que ens hem fet abans en la fase de primavera, no? Que seria, quina és la nostra vocació, quins són els nostres dons com a cultura, com a nació cultural de cara al món? Perquè a vegades quan en retirs o caminades hem fet tocat aquesta part i hem fet l'exercici de preguntar-nos-ho i connectar amb aquesta part que som poble, surten coses interessantíssimes, no? Per exemple, ostres, doncs potser ja hem aportat, no? Veiem que mirant enrere cap a la història, també veiem que hi ha una vocació catalana de, per exemple, portar un dels primers parlaments, el primer o el segon parlament d'Europa. Aquesta cosa del diàleg, d'aprendre a codecidir. Tenim tots aquests antecedents de lluites socials, de l'anarquisme, el sindicalisme. Tenim tot el tema de la pau i treva, no? És a dir, lleis internacionals per humanitzar una mica les guerres, que venen també d'origen català. Jo penso que, no sé si estareu d'acord, que encara que en moment no ens n'hem sortit, però també hi ha una vocació com d'assajar un nou model de república, d'estat, més democràtic, de nova generació, amb més justícia social, amb un nou model de democràcia, més deliberativa, i amb això té molt a veure justament Xirinacs com un dels grans fars, no? O visionaris de que el poble català tenim poder aquesta crida i que cal que ens connectem molt bé amb aquestes fases per dur-ho a terme, perquè si no és allò que diem del foc. Si no connectem per ser or i poder aportar tot això, ja veiem que l'alternativa és cremar com la palla, és a dir, és la desaparició. És la dissolució dintre de la nació castellana, espanyola, francesa i acabar sent una cosa purament folclòrica i fins a desaparèixer del tot. És així de bèstia, però és així. I, de fet, em sembla que això no és gaire visionari, sinó és llegir ja una mica les dades objectives del que està passant. Per tant, aquesta dimensió comunitària, que ja dic va des de les comunitats de convivència més properes que tinguem fins a la nació, ho anem a simbolitzar o simplificar parlant del nivell nacional, que és un dels nivells forts, però això pot passar a diferents nivells de cada comunitat de municipis, no? El caràcter de cada municipi, això ja es veu, no? I per tant també què aporta cada municipi, cada comarca, el conjunt. Doncs és des de la cocreació, perquè estem parlant, ja no estem en temps de salvadors, de grans líders, i encara hi ha aquest infantilisme una mica, no? Hi ha, ostres, els polítics que ho estan fent fatal, que no ens porten a la terra promesa i tal, i ja... Per què no està anant això? La realitat, per dir-ho així, l'univers, no? La transcendència també, l'amor també té una part que ha de ser ferma. I perquè n'aprenguem ens va dir, no, és que no busquis la salvació, això ja et toca créixer, ja et toca autodeterminar-te, en el sentit que prenguem les regnes també del país a través de mecanismes de codecisió, del que se'n diu democràcia
deliberativa i referendària per dir cap on volem anar. I això és cocreació, és una mica entre tots, no? Primer hem de cocrear per veure com creem els espais de codecidir i recuperar la sobirania delegada als estaments representatius que ara s'ho han quedat i han tallat i han bloquejat, ara no ens deixen. Primer hi ha això, per després cocrear i poder anar decidint el nostre paper en el món, el nostre compromís en el món com a poble. Imaginem-nos, no?, estar presents a la taula de les Nacions Unides, actuar d'una manera ètica. Això seria revolucionari, a banda del que puguem aportar, no?, com a mètode, jo penso també com a pensament, no?, tot aquest pensament filosòfic globalista, com aplicar tot aquest tema de la no violència en una societat moderna, etc. Ens podríem allargar molt, però he preferit fer un sol vídeo, encara que sigui més llarguet, per recollir moltes d'aquestes pinzellades. Llavors, el primer pas per poder actuar des d'aquesta dimensió nacional és crear les estructures necessàries per tenir veu i poder de decisió en el món. Sense aquest alliberament nacional això no és possible. I això val per totes les nacions, Parlem de la nostra perquè parlem des d'aquí, però això és exportable i extrapolable a tots els pobles de la Terra. A les més de 4.000 o 5.000 nacions, llengües, cultures que hi ha, encara que la majoria malauradament estan ja en fase d'extinció per causa bàsicament de 6 o 7 nacions imperialistes més destructives, no?, que estan molt ben identificades. Llavors, aquí hi ha una diferència molt important que a vegades s'ha sortit en discussions, i és: una cosa és que cadascú individualment tingui consciència i des d'aquesta consciència irradiï en el seu entorn immediat, que això és molt necessari, però això no és actuar a la dimensió col·lectiva nacional. Això és des de la coherència individual o en les interrelacions, no?, en relacions interpersonals. Estem parlant, com que aquesta actuació és limitada, hi ha coses com el model de decidir, el model de democràcia, el model d'economia, el model de moneda, el model de territori, el model d'energia, el model d'habitatge i d'accés a l'habitatge, el model de defensa, el model de repartiment de la riquesa, etc. Hi ha tota una sèrie de coses que són les que pertanyen a aquest pla de les nacions, que ara són nacions-estat, però que abans no havia estat, i en el futur poder no n'hi haurà, no ho sabem, però el que és natural és la nació, ve de la mateixa arrel etimològica. Això no és polític. La política és la gestió, el govern, l'administració, l'organització de les comunitats, des del municipi fins a la nació, fins a la humanitat, a la ONU, no? És important diferenciar el que és artificial o polític i que és de vegades circumstancial del que és la nació com a comunitat. Doncs estem parlant de crear aquests espais col·lectius de codecisió per decidir i incidir en aquest àmbit col·lectiu. I aquí també hi juga tot el tema de la no violència col·lectiva, en l'àmbit col·lectiu, que encara és molt més potent que quan estem parlant de la no violència com a acció més individual. I aquí també hi ha tot el tema de l'escolta dels senyals, com col·lectius, com a poble, les sincronicitats, o com serien de potents els decrets col·lectius. Us ho podeu imaginar, decretar coses ja no de lleis, sinó de voluntat, o pregs i demandes a l'univers, i això a través dels rituals, com per exemple les fogueres que dèiem de Sant Joan, no? que poguessin ser una festa de revisió, de que tots els municipis es trobessin per consensuar o recollir els anhels dels propòsits que prèviament s'han planificat, tant d'acció interna com cap a l'exterior, no? I que tot això llavors es cremés festivament a les fogueres, que es posés en comú. En fi, aquí hi ha tot un món per desplegar
que seria la vida, en el fons, no? Un planeta viu on els pobles són sobirans i responsables de les seves accions. I també d'aquesta demanda a l'univers, no? I aquí és quan cada cultura crea les seves deïtats, sants, les imatgeries angèliques o cadascú, les que tingui, no? De la natura, dels ancestres, cada lloc del planeta ho ha fet d'una manera, però totes connecten amb una dimensió transcendent, que és la que ens dona aquesta força, aquesta orientació i aquesta visió i aquests senyals de com anar actuant i transformant, no? La realitat i les societats. Són diferents formes culturals d'un mateix fons espiritual. Des d'aquesta consciència i saviesa que sense aquest concurs còsmic nosaltres no veiem més enllà dels nostres nassos, no? Tenim amb les curtes i en canvi necessitem també la visió de posar les llums llargues per veure més enllà i poder avançar vers aquesta plenitud. Allò que dèiem que segons les cultures en diuen o paradís, o salvació, o el moksha, o l'utopia realitzada, o un món just, conscient, responsable, sostenible, fratern, no? Les revolucions socials, tot això, no? Les ideologies, el marxisme, etc. Tot, en el fons, amb diferents accents, però hi ha aquesta cosa transcendent. No sé si dir més coses de la dimensió col·lectiva perquè no sé si allargar-me molt. Jo crec que el principal ja ho hem dit. Potser només dir que hi ha mites també. El mite és una gran eina que moltes cultures, pràcticament totes, m'imagino, han creat com per recordar-nos, no? Els mites són com imatges simbòliques o relats que tenen un missatge transcendent que ens interpel·la en l'ara i aquí permanent, en aquest ara i aquí etern. Si no són mitologia o històries o llegendes, això ja és més fenomènic, és més mundà. Però quan hi ha un missatge que ens sacseja per dins, això és mite. D'acord? Llavors, de mites moltes cultures en tenen per cada una d'aquestes fases, no? Nosaltres potser tindríem com antigues ja la Guifré el Pilós, no? Que és dir, des d'aquesta entrega simbolitzada per la sang, creem la nació cada dia entre tots. En aquell temps era una imatge fruit de la violència, perquè encara ho som malauradament, però crec que ara estem mirant cap a un nou paradigma no violent. Per tant, aquests mites s'han de revisar i s'han d'actualitzar. Però en mites, ja des de l'alliberament dels pobles, les guerrilles, o el Che Guevara, o Gandhi, que li deien Mahatma, perquè en ell veien l'ànima gran. Mahatma vol dir ànima gran, no? En ell veien que ell actuava pel bé comú de tota l'Índia, per l'alliberament de la Índia. El bastó de Moisès, en la tradició jueva, no? Que és aquest anar a una terra promesa de prosperitat, de fraternitat, d'amor, no? Com a país. Penso que Xirinacs té molts elements mítics, sobretot en la seva forma de morir, no? Allà al Ripollès, pels que ho conegueu i si no ho podeu trobar, no? En el seu dietari final. El mite que ell parla de vida bona, no? Com la vida plena nacional, la terra promesa catalana. Tot això són imatges que ens diuen anem caminant cap a aquest compromís i com a poble també arribarem a aquesta plenitud. Bé, i el ritus ja n'he parlat una mica, no hi entro més. I acabarem el vídeo amb unes pinzellades d'aquesta fase del deixar-se obrar en el pla universal que també som. Què vol dir això? Què és per vosaltres la plenitud universal? Que de fet la plenitud només pot ser universal. Des del pla individual no assolim una plena plenitud, valgui la redundància. No sé, jo el que he apuntat aquí és que podria ser aquesta plenitud universal, l'acció ètica i sense jerarquització entre pobles de tota la humanitat. Entre aquests pobles i comunitats d'individus que formen la humanitat, que formem la humanitat en cada moment, com també en la no jerarquització entre espècies.
És a dir, la dimensió universal també és la ecològica i la còsmica. Per tant, l'acció de com no jerarquitzar, no oprimir ni pobles ni nacions seria aquest deixar-se obrar en la nostra dimensió universal com a humanitat i com a natura, totes les espècies en nosaltres també, aquesta no dualitat portada a l'acció. I això requeriria, doncs, compromisos mundials, acords mundials de revisar com actua la humanitat per no trinxar les altres espècies, per no colonitzar i omplir de porqueria el cosmos, per entrar en comunió no ho sabem, no tenim proves científiques almenys, o la majoria no en tenim, d'existència d'altres civilitzacions a l'univers, però potser hi són, estadísticament semblaria evident que hi són, més per la magnitud de l'univers, o el que tingui percepció de formes energètiques d'altres plans. Tota aquesta comunió universal, però si ho aterrem en aquest planeta, sobretot és aquesta dimensió ecològica, és portar-la a la pràctica, és a dir, com canviem el nostre model de desenvolupament i de regir-nos com a humanitat per respectar des del poble més petit i la nació més petita, la cultura més petita que quedi i podem gairebé en vies d'extinció, no perquè no sigui poderosa, no respectar-la amb els mateixos drets que la més poderosa del món. I al contrari, acompanyar-la, preservar-la, ajudar-la a ser, a desplegar-se en plenitud també a totes les cultures i a totes les espècies, des dels petits insectes als grans mamífers. Per mi això seria el deixar-se obrar a la dimensió universal, però fixeu-vos que per això necessitem alliberament dels pobles, començant pel nostre, que és del que ens podem responsabilitzar, de les comunitats que integren els pobles, des d'això, des d'aquesta decisió i cocreació i coacció des de base, de proximitat, des d'allà on vivim. I aquestes comunitats necessiten individus també alliberats, sants, sense llasts, sense aferrament, sense por, sense depressions, sense tantes dependències a nivell individual. Tot això és aquest univers ple, i si us sembla molt gran, i ho és, però a mi m'ajuda molt la imatge de l'arbre. És a dir, la fulla, si és l'individu, ja hem de vigilar que no tingui malures, que no tingui paràsits, que sigui sana. Però llavors és quan simultàniament unes quantes fulletes fan un branquilló, que és la comunitat allà on vivim, i uns quants branquillons de proximitat fan una branqueta, i unes quantes branquetes van a una branca més principal, i unes quantes branques principals van al tronc. I si això és la nació, doncs el bosc és la humanitat i tot l'ecosistema. Per tant, seria actuar des d'aquest nivell d'arbre i de bosc, d'aquesta dimensió universal que som, perquè la fulla també és el bosc i és l'arbre. Ara ens han desconnectat i què passa quan una fulla la traiem de l'arbre? Tenim allà una pila de fullaraca seca i pansida i deprimida. Hi ha indicadors altament preocupants, no només dels adults, de com estem de fotuts, de com necessitem d'ansiolítics, d'antidepressius, de pastilles per tot, de soledat, de tristesa, etc. Però també els indicadors a nivell de joves, que se senten coses bastant esgarrifoses, d'intents de suïcidi, que un percentatge altíssim, de la quarta part o un terç, que no hi ha felicitat en la joventut, que és quan hauria d'haver-hi un desbordament d'il·lusió. Tot això segurament té a veure amb aquesta desconnexió de la fulla amb el tot. Per tant, i aquí també és molt interessant el que deia Xirinacs, ell per això va actuar molt en el pla col·lectiu i es va posar a la plaça convocant a que ens autoorganitzem per ser arbre, per codecidir, i això sanarà a molts altres nivells, perquè ell deia, si la societat està
ara tan desarticulada, tan desmembrada, tan malalta, perquè sí, quan una fulla o una branca es marceix hi ha una malaltia allà dintre. No? Doncs per molt que intentem sanar l'individu, si no sanem en paral·lel també la dimensió col·lectiva, l'individu torna a recaure. Per tant, és molt important que prioritzéssim les nostres estratègies, accions, etc., a prendre de cop de nou el poder regalat als poders polítics i econòmics perquè el poble comencem a aprendre a codecidir i a començar a canviar coses, perquè les solucions hi són. O sigui, la gràcia és que hi ha gent molt sàvia en tots els àmbits i en tots els camps que tenen solucions per una economia justa, per una moneda transparent que eviti la corrupció i els paradisos fiscals, per un model d'energia sostenible, per un model de desenvolupament, de consum, de producció, d'habitatge, de salut, de defensa, és que de tot ja estan allà en llavor les solucions. Quin és el desllorigador? Que prenguem les regnes com a poble per decidir. I no hi ha revolució més gran que prendre les regnes com a poble per decidir. Perquè llavors, ni que sigui un tema a l'any, el podrem anar conscienciant i decretant, ja en aquest cas sí, a nivell legislatiu i amb les mesures que calgui, perquè això vagi canviant i es reverteixi aquest rumb destructiu del planeta, de les cultures, de les llengües, de les espècies i de les persones. Val? Bé, doncs jo crec que ho deixo aquí perquè si fem això últim que he dit, el punt d'arribada, justament, és la plenitud. No? Aquesta plenitud, que fixeu-vos que hem tractat aquesta part més individual, la nacional i la universal, que té com a punt d'arribada aquesta vida plena, aquesta plenitud.